Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Primer de tot, agrair-vos la vostra participació en aquest seminari que ens porta avui aquí, al Museu de la Vida Rural. Agrair específicament a aquest museu i a la Fundació Carulla l'espai dedicat i la seva implicació en tot el seminari i en el projecte, i també a l'Agència de Cooperació Catalana, que és el que ha finançat aquesta activitat i el projecte de cooperació. Us expliquem breument. Nosaltres som d'una ONG que es diu Treball Solidari, que juntament amb Fundació Mussol som dues entitats que estem executant un projecte d'educació per a la transformació social finançada per l'agència, un projecte que es titula Els museus de territoris rurals de Catalunya com a altaveus per a la transformació social de la ciutadania. En el marc d'aquest projecte d'un any hem estat treballant amb 16 museus rurals de les 4 províncies de Catalunya, museus amb, d'alguna manera, menys recursos comparats amb la capital, i hem desenvolupat amb ells 10 activitats. En una primera fase del projecte vam treballar enfortint capacitats formatives, dissenyant 3 activitats basades en formació en drets humans, amb gènere i amb els objectius de desenvolupament sostenible per acompanyar a l'equip tècnic d'aquests museus a incorporar aquestes noves perspectives locals, globals i amb enfocament de gènere. Llavors, en una segona fase d'aquest projecte de les dues entitats, hem estat treballant amb 4 d'aquests 16 museus per fer un treball més participatiu, més intens, per redissenyar les activitats dels museus o donar-ho un poc una nova visió més global. En el marc del segon i tercer resultat del projecte s'emmarca el seminari que ens ha unit avui i que la nostra companya Adriana a continuació us presentarà. Gràcies. Gràcies, Anna. Sí, com diu Anna, avui estem en aquest tercer resultat, que seria el seminari, on volem posar en comú allò que s'ha parlat al llarg d'aquest any. Però abans d'entrar en el seminari, volíem convidar aquí un representant d'un dels museus que estan en aquesta segona fase, on s'està treballant a través d'un grup motor per fer un treball participatiu, per posar ahí tot allò que s'ha parlat en les formacions i així crear unes activitats que estan dirigides a la ciutadania en general, però que s'enfoquen especialment en alguns dels objectius de l'Agenda 2030. Llavors, està aquí el Jordi Ribas del Museu, que ens agradaria que vingués aquí i que ens expliqui una mica la seva experiència com representant del museu, del que s'ha fet fins ara i d'aquesta segona fase en la que encara no hem entrat, però estem molt a prop per començar. Fa molta il·lusió venir a l'Espluga, vindríem més sovint, i els museus rurals i no rurals fora de Barcelona hauríem de connectar-nos encara més, o sigui que sempre està bé. I per tant, gràcies per convidar-nos a obrir la porta en aquest treball col·laboratiu que per sort encara és una mica incert, i dic per sort perquè estem en aquesta recerca i ens ho hem plantejat amb un repte sense pressa, tot i que sabem que vosaltres heu d'acabar, no? I hauríem d'acabar, però nosaltres fa un temps que no tenim tanta pressa, tot perquè estem vivint estem vivint una transformació gran del Vinceum, del Museu de les Cultures del Vi de Vilafranca, i per tant estem en aquella situació en què ho estem com canviant tot, i per tant que arribéssiu vosaltres ens va permetre també una mica més de temps de reflexió i de veure també què podíem obrir de cara a aquest nou museu. Tot i que som un museu, sí que som un museu rural, tot i que estem en una ciutat quasi molt a prop de Barcelona, tenim la temàtica molt rural que ens connecta, que és el vi, també ens limita, això ho hem parlat molt aquestes vegades que ens hem trobat. Ens agrada molt el vi, però a vegades el nostre museu ens ha fet del vi un centre molt gran, perquè al país ja ho sabeu que el vi és important i el museu representa aquesta part. Però en aquest procés, a vegades, des d'educació o des d'activitats, ens sentim una mica que el vi no ens obre totes les portes que voldríem, perquè tothom no beu vi, o perquè totes les cultures no estimen igual el vi, o no tothom creu en aquests valors que el museu defensa, que estan darrere del vi. Per tant,
en l'àmbit educatiu, que segurament és qui ha participat més d'aquest procés i de les activitats, a vegades veiem que el vi, en lloc d'obrir portes, les tanca, quan no hauria de ser. I per tant, també m'agradava explicar-ho en el context, perquè és veritat que a l'hora de definir un eix de futur estàvem com molt dubtant. Per tant, estem en un procés de canvi que sembla que finalment el 2024 obrirà el nou museu amb una nova museografia, amb un nou programa educatiu que fa estona que estem treballant, amb unes noves dinàmiques que s'han de visibilitzar de cop, i a la vegada hem obert aquesta porta a veure com podíem treballar amb la comunitat diferent. Nosaltres, amb aquesta cosa del vi, de seguida vam intentar desmarxar-nos i veure què podíem fer més. Som un museu com tants rurals que sí que té una temàtica però sí que té una funció en el territori, a Vilafranca, a l'Alt Penedès, i per tant tenim una relació amb les entitats, amb les escoles, amb la gent que fa el museu seu, però no perquè la temàtica li interessi, sinó perquè és una institució històrica que porta unes dinàmiques de molt de temps i que per tant té una relació natural amb el museu, que fa servir el museu per altres coses i que per tant des de l'àmbit educatiu a les activitats això és el que més ens agrada perquè ens permet relacionar-nos diferent amb uns públics propers que són els més agraïts en aquest sentit, perquè si ho pensem a nivell de fundació o a nivell de patronat, aquest canvi de nou museu sempre assumia amb aquells turistes que han de venir a veure'ns o amb aquell enoturisme del vi o en aquelles noves multituds que hauran d'ocupar Vilafranca, i en canvi des de la institució, des de l'equip tècnic o des de la importància de treballar des del lloc, sempre valorem tot allò que s'està fent, perquè ja fa molts anys que es feia o perquè pot permetre fer altres coses de manera diferent des d'un lloc on té una institució més que amb l'excusa del patrimoni i amb l'excusa del vi genera espais de trobada, etc. Perdoneu que faig tot aquest context, però em semblava que també està bé, perquè així també col·loquem on som. Gràcies al treball que hem fet amb vosaltres hem obert una escletxa per treballar amb ítems de benestar sobretot i en aprofundir en relacions que ja teníem amb instituts i amb institucions que treballen amb gent, amb els avis o amb els vells, amb la tercera edat, que és un col·lectiu que d'un temps ençà també ha entrat al Vinceum a través de diferents programes, la Propa, un programa que té la Diputació que es diu Culturament, i que per tant ens semblava que era molt bo que amb aquest col·lectiu hi féssim alguna cosa més que no només sigui fer tallers a l'ús o acompanyar-los, que ja és molt, però que poguéssim treure algun coneixement més d'aquest intercanvi. I per tant, amb vosaltres hem obert un grup de treball on hi haurà gent jove amb un institut concret de Vilafranca, una residència d'avis, també és representada amb qui hem treballat, i gent de l'equip nostre i sobretot de l'equip de l'Ajuntament vinculat a serveis socials o d'acompanyament a les persones grans o a les persones amb altres necessitats. Per tant, aquest grup, que tot just ha de començar al gener, té el repte de què podem fer perquè el museu pugui generar una activitat de llarga durada o curta durada que es pugui replicar tant en les altres residències o en els altres instituts i a la vegada ens doni pistes per veure què més pot fer el museu en aquesta direcció, que no sigui només acompanyar, que sabem que és molt important però que voldríem que hi hagués una mica més d'implicació. Un dels reptes, crec, del Vinceum o de qualsevol museu estaria en saber com la gent que ens acompanya o la gent que viu en els llocs entra dintre i se'l fa seu d'una manera natural. I per tant trenca aquestes inèrcies a vegades que un patronat, una fundació, un equip tècnic proposa i els altres hem d'anar al darrere a venir,
que això passa doncs, en els museus de ciutat i en els museus no de ciutat, i per tant és un objectiu que tenim nosaltres i que l'hauríem de fer real. A vegades hauríem de canviar del tot l'estructura i per tant aquestes representacions en aquests patronats que hi són les cares públiques de la gent que fa que el museu sigui possible doncs s'impliqui d'alguna manera més i que per tant al costat d'aquesta gent que representa els poders públics també hi pugui haver doncs, potser algú d'una residència d'avis, algú d'una escola i pugui prendre també alguna decisió al respecte i no quedi com en un segon pla. Tot i que això sabem que és molt difícil de fer i per tant sí que amb la Laia Pérez, que és l'altra companya amb qui hem treballat això i amb qui estem comportant aquest programa de públics, sí que hi ha aquesta voluntat de com fem que les entitats amigues o les escoles amigues, que és una fórmula que fem servir molt per parlar de les escoles o les entitats amb qui fem coses al Vinceum, doncs també puguin arribar una mica més endins, no? I per tant puguin ser partíceps del pressupost, de les decisions, i per tant potser aquest nou museu ens agradaria que també tingués aquesta escletxa oberta que permetés doncs, trencar unes dinàmiques de producció cultural que a vegades són de tu dono fet i has de venir, no? I prou. No? Per tant, a vegades en aquesta formació, l'exposició del tros de dona o el que feu des d'aquí ens servia també com a inspiració per intentar veure cap on podem anar amb aquests altres públics que ens acompanyen. I amb els reptes que també van sortir, sobretot en l'última vegada que vam venir aquí, que és com treballem amb les altres cultures que són les mateixes que nosaltres, que conviuen amb nosaltres i que per tant no tenen cap interès o no se senten interpel·lades per cap dels nostres patrimonis o cap dels nostres eixos culturals i que d'alguna manera aquest és una reflexió que preocupa a molta gent que estem treballant en el sentit de que les hegemonies s'han canviat i per tant com aquestes noves dinàmiques també poden portar també l'altra cultura com a agent igual d'important en la gestió del patrimoni, per exemple, o en la gestió del vi també. Jo no sé si això és el que serveix, però aquest és una mica l'estat on estem nosaltres i per tant veníem això amb els deures una mica com encara per fer respecte a la dinàmica i sabem perquè ha sigut complexa sobretot en els calendaris dels altres treballadors, com trobar-nos, en quin horari coincidir, en què algú que està fent secundària o algú que està en una residència pugui tenir el seu temps i per tant tenim una primera cita la primera setmana de gener i ens la plantegem com a porta oberta i per tant hi voldríem anar-hi també sense massa expectativa. O sigui, hem treballat bastant el que volem que sigui, o sigui, l'espai en blanc per veure què surt d'aquí i per tant no anar-hi amb una activitat ja preconcebuda, tot i que tenim el defecte i tenim l'habilitat de dir volem fer això i per tant ens ho prenem com no ho farem així i volem que del que pugui sortir en aquestes dues o si convé tres, perquè ho allargarem pel nostre cantó, doncs veure quina és la via de continuació. Perquè a vegades aquests tempos que ens marquen els calendaris, els pressupostos i les memòries ens obliguen a fer coses amb una pressa que van en contra de les dinàmiques de relació amb els agents o amb la gent que no treballa igual que tu. I per tant, sí. Els processos tenen els seus temps, que no són les de les subvencions i les de memòria. Per tant, intentarem satisfer l'encàrrec, però també sabem que farem trampes perquè duri o perquè vagi més enllà i no ens preocupi massa que els resultats siguin aquells. I una trampa perquè duri és superbenvinguda. Totalment. Trampes per això, per mantenir. I com han rebut la proposta? El casal d'avi, les escoles, els instituts amb qui esteu parlant, aquesta proposta de fer un procés participatiu en aquest sentit i amb aquest objectiu també pel que estàs dient tu ara de llarga duració, com han rebut la resposta, si estan com... D'entrada bé, perquè tant l'institut, que era una escola amiga amb qui ja teníem una relació establerta, doncs ja hi havia uns experiments fets respecte al curs anterior i per tant ja hi havia com
uns còmplices a l'altre cantó. Sabem que les entitats en el fons són persones i per tant funcionen les coses perquè hi ha persones que els interessa alguna cosa semblant o poden treballar dintre la seva organització així i per tant l'institut estava com molt preparat. La residència potser li ve més de nou perquè té uns objectius diferents, però que ja havia fet servir el Vinceum en alguna d'aquestes activitats li ha semblat una oportunitat i tenim un cap tècnic de l'Ajuntament que ens ha facilitat molt aquesta arribada a aquest altre col·lectiu amb qui realment no hi treballem, que és la residència i que per tant ens ha obert la primera porta i per tant hi ha una actitud expectant i interessant que és el que ens estimula a pensar que sí que pot sortir alguna cosa positiva. Molt bé, Jordi. Doncs moltes gràcies. I continuarem. Continuarem. Merci. Llavors ara entrarem en el seminari. Tenim aquest és el títol del seminari, no? Museus amb consciència global, reptes i responsabilitats dels museus i entitats culturals locals davant la situació d'injustícia social. Llavors, amb tot això, nosaltres volem parlar de diferents coses que hem vist que són necessàries en aquest recorregut d'un any parlant i dialogant amb els museus, no? I tenint aquesta visió local i global tota l'estona des de la perspectiva des de la qual ens movem. Llavors, aquest seminari es vol entendre com un espai per indagar sobretot quin és el paper dels museus com a institucions responsables per la difusió de la cultura i contribuir en una educació transformadora. Tenir en compte quins són els reptes a nivell local i global que estan marcats en l'Agenda 2030 i posant en relleu un enfocament de gènere i drets humans i també incloure de forma explícita els drets culturals que sí que estan recollits en l'Agenda 2030 però, diguéssim, de forma transversal. I en aquest espai també volem contribuir a enfortir vincles que potser que ja existeixen, però si poden néixer de nous aquí seria ideal, entre els diferents agents, no? Les administracions públiques, els museus, la ciutadania, les entitats, per fer que això, com estava dient Jordi, no? Que no sigui només el treball que es porta endavant des del museu com a institució, sinó que és un reflex del que és necessari a nivell social i a nivell comunitari. I així per crear xarxa i consolidar aliances que potser que ja existeixen, però repeteixo que si hi ha noves, endavant, seria el desitjable. I també volem respondre a la necessitat de compartir experiències i projectes que ja s'estiguin implementant en museus, en algunes institucions i centres culturals de territori català i també a nivell internacional. I és per això que havíem reservat aquest espai a final de la jornada on farem una dinàmica per intercanviar opinions, idees i preguntes, potser també, entre les diferents persones que veniu de col·lectius diferents per veure de respondre a unes preguntes o per anar una miqueta més enllà del que nosaltres estem proposant. I finalment servirà per incentivar i promocionar la creació de punts de relació entre els diferents àmbits d'estudi del projecte, que són el patrimoni cultural, l'educació i els drets humans en perspectiva de gènere. Per fer tot això, comptem amb l'exponència de la Gemma Carbó, que és la directora del Museu de la Vida Rural, comptem amb la Maider Maranya, que és la directora de la Fundació Baquètic, no he dit bé? Després farem una petita pausa cafè i després vindrà la Javier Rodrigo, que és el coordinador de traductores, i la Dolors Català, expresidenta de l'Associació Dones del Món Rural, i la Lilian Cuesta, que és conservador de museu en el Museu Nacional de Ceràmica i Arts Suntuàries. Al final tindrem aquest espai reservat a la dinàmica i que us volem proposar. I com que volem anar bé amb els temps, suposo que anem bé ara, començarem amb la primera ponència de la Gemma Carbó, que convido aquí.